Senyors homes, sense pressa, que no hi ha temps. Masteguem bé la resposta. Atenció, Albert. Què volen dir les sigles B i B quan parlem d'establiments hotelers? Te ho vaig a dir en anglès. B and B. Què significa això? Referit a establiments hotelers. Del diccionari sopar. Berenar sopar, que fem a casa. Berenar sopar. El diccionari i dormir seria. No. No ho sé, no tinc idea. Era Una pensió o bed and breakfast. Bed and breakfast. Bed and breakfast. No te sona això? I del diccionari dormir. Però no, és bed and breakfast, pensió. La pensió. No, m'estan dient que... No, que ho ha de dir bed and breakfast. Sí. Ai. Adéu al pot. De veres que jo vos dic, no tingueu pressa, que jo puc estar esperant un poc. No mires ni aquesta cara que em fas por, Albert, per favor, Juan. Atenció. Part ampla de l'aparell digestiu situada entre l'esòfag i l'intestí. L'estómac. Correcte! Albert, quant dura un partit d'handbol professional? Has jugat? 4 quarts de 10 minuts. 4 quarts de 10 minuts que farien quan? 40 minuts. Un total de... 40. No són 40, són 60 minuts. Són 2 períodes de 30. Ostres, me van a matar. Qui? No, tots els meus companys de carrera. Que juguen amb vol? No, que hem estudiat un poc. Passa res, a voltes en un concurs jo... La gent que fica en casa, que no és igual estar a casa que estar així, Igual fa 10 anys que no veig un partit. Passa. Juan. Per a fer pansa, habitualment s'escalda el raïm. Però com es diu la pansa que no ha passat este procés? Mosto. No és mosto. Adéu a Pol. És la pansa de sol. Pansa de sol, ho diuen. Albert. T'agraden els videojocs? Pot ser. Ara després t'ho diré. De quin color són els porcs del popular videojoc Angry Birds? Roses? Els porcs? No. Són verds. Angry Birds. Quasi que hauria la resposta. Són verds. No en jugava mai. Juan. Mur gros de pedra que es construïx a través d'un riu per a desviar l'aigua o detindre-la. Per a desviar l'aigua. Mur gros de pedra que es construïx a través d'un riu per a desviar l'aigua o detindre-la. Presa. Correcte, una presa per a passar l'aigua. Albert. Què fabricava Willy Wonka en la seva fàbrica? Dolçors de xocolata. Xocolate, correcte! I cantaven els nans unfla el baló. Juan. Quin exmembre de The Police va cantar juntament amb Luciano Pavarotti el tema La donna immobile? Membre de Police. Membre de Police que va cantar La C. És...
Tot li diuen. Això estic preguntant-te jo a tu, clar. Estic preguntant-me jo també. Ah, ja, no. Algú més vol preguntar-li a Juan? El tinc ahir, collons. Trau-te-la. Exmembre de Police. Calvo. El tens o no el tens? No m'eix. El tens o no el tens? No m'eix. No m'eix, que llàstima. Quina llàstima que no m'has contestat. Els tinc. Estic. Estava ahí ajudant-te un poc. El tens, el tinc. Els tinc. Quasi. No passa res. Albert! Albert! Quin actor interpreta un home que es proposa canviar la vida de 7 persones en la pel·lícula 7 ànimes? Will Smith. Correcte! Juan, quin parc natural comparteixen les comarques de la Safor i la Marina Alta? El parc de Mariola. No, no és la Mariola, això no. És el parc de la Marjal Pego Oliva. La Marjal Pego Oliva. Olive. Pego. Albert, el caner de Merenguera. En quin indret de Castell de Castells podem trobar pintures rupestres de 8.000 anys d'antiguitat, patrimoni de la humanitat? Són grafitis que tenen 8.000 anys. Formen part de l'arc. Sí. Formen part de l'arc. Cataloguen com l'arc macroesquemàtic llevantí. Com es diu aquest lloc? No ho sé, no caic ara. És el Pla de Petracos. Aquesta zona és molt rica en pintures. Hi ha molts abrics. Juan, amb quin president del govern va ocupar Mariano Rajoy el càrrec de vicepresident entre els anys 2000 i 2003? 2000 i 2003, Mariano Rajoy, de vicepresident. Vicepresident del govern. Vicepresident del govern. Amb quin president... Ja torno a llegir, no hi ha pressa, atén-me. Amb quin president del govern va ocupar Mariano Rajoy el càrrec de vicepresident entre els anys 2000 i 2003? Aznar. Correcte, molt bé, José María Aznar. Senyor home, com es diu el vocalista i guitarrista de Blur? Buah. No tinc ni idea. No? Res? Ho dic? Blur, pero no es el nombre. Com? No es el nombre. És Vicent Blur. Ho Sí, dic? Antonio Blur. No, Antonio Blur, no és Damon Albarn. No me suena. El que té roset així, el guape de cara. El guape de cara. Juan, atenció. Quin accident geogràfic es diu igual que la quarta lletra de l'alfabet grec? La torno a dir. Quin accident geogràfic es diu igual que la quarta lletra de l'alfabet grec? Delta. Correcte! Seguim amb tu, Albert. Atenció. Quin lloc ocupa de dalt a baix el verd en un semàfor convencional? El tercer. Baix de tot? Sí. Correcte! Juan, atenció ara perquè si encertes, cap a casa. Pensa-la bé. En quina modalitat va guanyar la nedadora Mireia Belmonte la medalla d'or als Jocs de Rio?
Modalitat que va guanyar Mireia Belmonte, medalla d'or a Rio. ¿100 metros braza? No, 200 metres papallona. 200 metros mariposa. La sabies, sí, Albert? No, no. Seguim amb tu, Albert, atenció. Entre quins dos rius principals de la península Ibèrica hi ha el sistema central? El Duero y el Tajo. Correcte, molt ahí. Estaban ahí. Ya, comenzado. Seguim. Atenció, Juan. En quina ciutat europea es troba el monestir dels Jerònims amb tranquil·litat, perquè si l'encertes te ho endús? En quina ciutat europea es troba el monestir dels Jerònims construït per a commemorar el retorn de Vasco de Gama de l'Índia? Ciutat europea, monestir dels Jerònims, construït per a commemorar el retorn de Vasco de Gama de l'Índia. Lieja. No, Lisboa. Vaya. Vasco de Gama. Jo el tenc de repetir sempre les paraules que trobo que són claus. Vaya. Albert, veus les coses? Estem ahí, ahora. Nom de la prova esportiva en què es mesura la capacitat d'estar davall l'aigua o la profunditat a què es pot baixar a pulmó lliure. Prova esportiva que mesura capacitat d'estar davall l'aigua o la profunditat a què es pot baixar a pulmó lliure. Apnea. Pensé yo. Correcte, però atenció, que hem de fer una altra pregunta a Juan. Atenció. Juan, quina és l'actual presidenta del partit polític irlandès Sinn Féin? És un nom conegut perquè, clar, durant tot allò que... durant l'època de l'Ira se'l relacionava, van estar també en el procés de pau d'aquell país. Sé qui és, estic veient-lo, però no me dice el nom. Li poses cara, Y pose cara, sí. ara posa-li nom. No, la gent se'n fot, però és que estic dient una cosa molt lògica. A poc a poc. Intenta imaginar que està sent un informatiu. No me dice. T'ho dic jo. Smelly Lou McDonald. No, Abans Jerry Adams. Igual t'estaves confonent ahir. sí. No era el que yo pensaba. Bé. Bé, doncs... Albert, a fallar Juan i mira, que anem amb 10 en portes tu. Puja. Felicitats, Albert. Molt bé, Juan. Ben jugat fins al final. Moltíssimes gràcies al públic.